Soc el Javier Tribó, soci administrador de Vulcanitzats Grup Loipe. Jo sóc la Lídia Pons, sòcia CEO de Loipe. Nosaltres el que fem és canvi de cintes transportadores de cautxú i PVC i manteniments industrials. El nostre sector principal són plantes d'àrids, graveres i fàbriques de tot tipus. Qualsevol indústria on tinguin una cinta transportadora, nosaltres hi podem actuar. Som una empresa que va néixer en un entorn familiar i ara hem fet un relleu generacional i amb el meu soci i marit ens vam constituir com a socis i estem al capdavant del projecte. Doncs ens adherim com a socis de PIMEC i ens informen que hi ha aquest programa d'accelerament d'empreses que uns consultors t'ajuden a desenvolupar eines tant internes com externes per poder créixer en diferents àmbits de l'empresa i ens va semblar molt interessant perquè estàvem just en un moment que volíem créixer i no sabíem com fer-ho o no teníem les eines necessàries per fer-ho. I allí hem anat aprenent i hem anat creixent d'una manera escalonada i que ens ajuden i ens aporten una visualització diferent de com treballar interiorment a l'empresa. Per poder créixer necessites també tindre una bona base i això és una de les coses que també hi hem treballat, l'organització interna que és fonamental i és importantíssima. Vam creure oportú que l'Accelera't ens podia donar aquestes eines perquè és un programa 360 graus que t'analitza l'empresa de manera interna perquè tu la puguis projectar molt millor. Hem contractat 3 persones més des que vam començar el programa, per tant, hi hem fet un creixement en equip. Hem fet un creixement en facturació, fent petits canvis estructurals i importants. Ara hem de començar a seguir el pla estratègic que hem dissenyat i continuem amb els consultors perquè creiem que aquest camí és un camí de llarga durada per poder fer créixer aquesta empresa. Et dones compte també dels problemes que tenen els altres, de com ho afronten, de com ho solucionen i a tu també et beneficia molt perquè hi ha moltes coses que coincideixes amb ells. Al final, la finalitat quina és? Evolucionar i tirar endavant i créixer. Perquè hem vist encara que Loipe té molt potencial de creixement i que si ho fem i ho fem bé i ens deixem assessorar, aquest creixement sostingut és molt possible.